El PSPB i PSOE denuncia la supressió del cicle d'FP de guia en el medi natural i de temps lliure d'Elies els Ports. Asseguren que el Partit Popular ha pres la decisió malgrat el seu èxit i l'alta demanda. Una retallada que, diuen, perjudica l'educació i l'economia local i exigeix la seva restitució immediata. La Conselleria d'Educació ha confirmat la supressió definitiva del cicle de formació professional de grau mitjà de guia en el medi natural i de temps lliure d'Elies els Ports, un cicle implantat amb èxit durant els últims cursos i que ha tingut una important demanda d'alumnat, fins a representar un 20% del total del centre amb més de 40 alumnes. El diputat autonòmic del PSPB, Ernest Blanc, ha expressat la seva indignació per aquesta decisió que suposarà la pèrdua d'alumnat, de professorat i posarà en risc a altres serveis complementaris. Tenim que manifestar la nostra preocupació i tristesa per la confirmació del que ja veníem durant molts de mesos denunciant. El Partit Popular ha consumat la retallada que tant mos temíem, i és que la Conselleria ha decidit eliminar el cicle de formació professional d'Elies d'Esports, tot i que el suposat problema tècnic ja estava resolt. Això és la crònica d'una mort anunciada. Primer posaven excuses i quan a la pròpia comarca se trobaven solucions, doncs igual han retallat. Això és una decisió ideològica, injusta i profundament discriminatòria. Perquè en aquesta decisió 25 jovens deixaran de vindre a Morella i diversos professors se quedaran sense plaça. El que està fent el govern de Mazón és castigar els municipis de l'interior i desmantellar l'educació pública. I crec que el missatge és molt clar. Per al PP, Morella i els Ports no compten. Exigim una rectificació immediata i que no s'eliminen més oportunitats de futur al nostre territori. Aquest cicle va néixer amb el suport institucional del Govern del Botànic després de diverses gestions i impulsos per part de la comunitat educativa i l'Ajuntament de Morella. No obstant això, des del canvi de govern a la Generalitat, la Inspecció Educativa i la Direcció Territorial, des del principi d'este curs van començar a sembrar dubtes, argumentant la possible retallada en suposades mancances tècniques, baixa ocupabilitat o falta d'alumnat. Per al PSPB, excuses tècniques que eren fàcils de resoldre per a justificar la eliminació de serveis al territori. Amb la desaparició del cicle, el pròxim curs hi haurà almenys 25 alumnes menys vivint al municipi, a més de diversos docents especialitzats que deixaran de treballar. També es posa en risc la viabilitat d'altres serveis complementaris com l'escola llar i es priva a la zona de disposar d'aquesta formació que tant havia costat implantar, segons apunta el portaveu del grup municipal socialista Ramsey Ripollès, qui també denuncia la passivitat del govern municipal davant aquesta retallada. Este grau de formació professional que ara eliminen suposa perdre alumnes. N'hi ha que recordar que els més de 40 alumnes han demostrat que és un grau, una oferta formativa d'èxit i que té viabilitat. Suposa perdre llocs de treball, de gent especialitzada, també de l'activitat econòmica que suposa per al municipi, des de lloguers, des de al final compres que se fan així. Estem parlant de més del 20% de l'alumnat en aquests moments de l'institut i, per tant, una molt mala notícia que va en la línia d'aixes polítiques que està portant la Generalitat Valenciana. I com ja vam dir també en el seu moment, crec que també és negatiu que des de l'Ajuntament de Morella s'ha fet seguidisme, inclús en comunicacions oficials per part de l'Ajuntament, d'aixes pretensions del Partit Popular dient que s'anava a deixar parat este mòdul i s'apostava per l'altre. No sé si queda alguna xicoteta esperança, però fins a l'últim segon que hi hagi possibilitats hem de reclamar que se rectifique. Aquesta situació és molt negativa, ha costat molt implantar aquest mòdul de formació professional i per una decisió política, com va ser el ficar-lo, per una decisió política, en aquest cas del Partit Popular, que perdem aquest servei tan important. La proposta d'Elies els Ports passava per mantenir el grau mitjà actual i afegir el grau superior per donar-li continuïtat al cicle. Ara s'elimina un per posar l'altre, malgrat l'èxit que estava tenint en els darrers anys. El PSPB exigeix una rectificació immediata a la Conselleria per a que es mantinga el cicle el pròxim curs. En la proposta d'oferta de cicles formatius per al pròxim curs, la Conselleria d'Educació també ha eliminat un dels 3 graus que es poden cursar a l'IES de Vilafranca, en este cas el que està dedicat a formar en l'atenció a persones en situació de dependència. Es mantenen el grau mitjà d'electricitat i electrònica i el superior de serveis socioculturals a la comunitat.
¿Dónde cogeáis? Venga, decídmelo, que así sabré por dónde.